Ah, sí, disculpeu. Passaríem a, si us sembla, ja la... Era una convocatòria extraordinària de ple i principalment era per a agafar uns diners de romanent de tresoreria i poder-los ficar i crear una partida per a poder tirar endavant millores i reformes al castell, vinculades a una subvenció que demanem a l'1,5% cultural de l'Estat, del qual nosaltres hauríem de ficar el 25%, que és la part que hem de tenir en pressupost, perquè si no, no ens podem presentar. Si al final això acaba sortint bé, estem parlant d'uns 500.000 euros que podríem destinar a millorar tot això, que lligaria en tot el projecte que tenim de la façana fluvial. Que es podrà penjar automàticament, i la de la caixa...